Hola, Víctor, i molt bona tarda. I doncs sí, aquesta sisena edició de Sivissa International Film Festival arranca just aquesta tarda, com pots comprovar aquí mitjans de comunicació, fotògrafs i periodistes s'estan preparant per l'arribada d'aquestes cares conegudes com BDS, que per una banda vendran els seus padrins d'aquest festival, que són en Carlos Saures, director de cine, sector Òscar Jaenada, i també n'Àngela Molinas, a qui li se rendeix un homenatge en aquesta sisena edició. I aprofitant que encara això està una mica més tranquil i que potser tenim possibilitat de parlar amb ell amb més calma, tenim en Xavier Benlloc, que és el director d'aquest festival. Hola, Xavier, com va? Molt bona tarda. Com va? Està tot preparat ja o no? Sí, ja estem en marxa i molt bé. Jo, si em permets, aprofitant que tenim un set tan xulo, no?, avui, per una presentació com aquesta, m'ho s'hi apropam o que et ve de gust, que m'ho s'hi siguem? Sí, així, saps? Vull dir, jo no tinc oportunitat de fer entrevistes així habitualment, saps? Vull dir, anem a fer com que... No? Sembla bé? Així, un ho fa d'una altra manera, saps? Una bona escenografia. Ah, no, només faltaria tenir uns padrins de luxe, no? Qui ens acompanya en aquesta edició, Xavier? Pues mira, en aquesta edició tenim primer n'Àngela Molina, que ens ha sigut la imatge d'aquest any i a més és madrina des de que va començar el festival. I molt vinculada a Eivissa, també. Sí, ella sempre ha estat una resident, de les residents que no es coneixen tant, perquè ella sempre ha sigut molt discreta, però és una resident de l'illa. I què ens espera, Ido, en aquesta sisena edició? Perquè bé, heu estat 5 anys en silenci, que ara en parlarem també, amb la qual cosa suposo que amb moltes ganes, no? Sí, clar, ara estem justament llançant de nou el festival. Ha sigut un festival que ha tingut uns moments realment bons amb els 5 anys, amb uns padrins d'excepció com Terry Gilliam, John Hurt, que li fem un homenatge, que va morir aquest any, Alan Parker, vam tenir aquí Vigas Luna, vam tingut l'Ix de l'Iglesia, vam tingut quasi tot. Però sense més preanes d'enguany, ni molt menys, vaja. L'Òscar Jaenada i en Carlos Saura també són de nivell. Sí, estic molt content. Ells, quan es van enterar que fèiem una altra vegada al festival, van estar encantats de vindre. El Carlos Saura és una persona genial. Tindrem ocasió de parlar amb ell, espero. És genial, un sentit d'humor fantàstic i un cap brillant. Quin serà una mica el format d'Ido del festival d'aquest any i que hi podrem moure també? Aquest any el festival està trossejat en diverses parts. Hem començat ja fa quasi un mes fent el que és unes mostres de documentals, de cine musical, fet tota una sèrie d'events abans. I ara aquest és una part principal del festival que fem ara, que tindrem un estreno mundial, que és una pel·lícula d'Òscar Jaenada, que encara no ha sigut vista. Quina pressió, no? Sí, és una pel·lícula anglesa, per cert, i ell fa un paper protagonista magnífic. Després tenim un homenatge a n'Àngela Molina, una pel·lícula que ja vam tenir aquí al festival a la primera edició, i després un homenatge a Carlos Saura amb la pel·lícula Tango, que és meravellosa. Cosa va d'homenatges, veig, no?, en aquesta edició. Sí, una miqueta, però també avui hem presentat dos primícies mundials. Una és que es farà una pel·lícula amb en Carlos Saura i uns actors mexicans, per exemple, Demián Bichir, la Carla Souza i molts altres que s'incorporaran, com Mario Casas, etc., que serà un musical, però amb guió i guionitzat i fantàstic. Em va explicar una mica el guió i és meravellós. No podem avançar més, però no. Bé, doncs, Xavier, si et sembla, nosaltres d'aquí uns minuts tornarem per poder parlar amb aquests anfitrions d'aquesta sisena edició. Moltíssimes gràcies i que vagi molt bé i que esperem que ja torni i continuar això així any rere any, aquesta cita. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Bé, ja ho veus, nosaltres aquí, aprofitant que tenim aquest escenari de luxe, d'aquí uns minuts tornem a veure si tenim ocasió de parlar amb en Carlos Saura i en Òscar Jaenada, així que no vull anar-ho.